Ho dèiem fa uns moments, ha començat la primavera amb una mica de pluges, amb nevades, amb arbres florits, amb una mica de tot. Eloi, bon dia de nou. Amb què més ha començat la primavera? Bon dia, doncs ha començat la primavera amb esperança de pluja, la pluja que creiem que arribarà a demà. I una primavera que arriba després d'un hivern extremadament sec. Ens n'hem cansat ja d'anar-ho comentant. A veure, aquesta manca de pluges aquí en camps com aquests, ara mateix doncs, som aquí a Can Rossell, a la zona doncs, de Subirats. En aquests camps, en principi, no ha afectat la manca de pluges de l'hivern, perquè aquests arbres fruiters, aquests presseguers, estaven en repòs hivernal, per tant, els hi convé que la pluja arribi a partir d'ara. On sí que ha afectat, evidentment, aquesta manca de pluja és en altres camps. En aquest cas, viatgem, per exemple, fins a les comarques de Ponent. Allà, doncs, tots els cultius de cereals realment han estat molt afectats per culpa d'aquesta manca de precipitació. Hem de pensar que a Lleida, en tot l'hivern, només han caigut 3 litres per metre quadrat, i això el que farà és que en alguns sectors de les zones més primerenques d'aquests camps de cereals, doncs, la collita ja es doni gairebé per perduda. Sí que, si arriben aquestes pluges, es podrà salvar la collita de les zones una mica més tardanes. També sembla doncs, que s'ha retardat l'aparició d'algunes herbes i del pol·len d'aquestes herbes. Per exemple, la parietària, la gramínia, això serien bones notícies de cara a la gent que té al·lèrgies. Ens ho comentaven, per exemple, ahir això, des de la xarxa aerobiològica de Catalunya, de la Universitat Autònoma de Barcelona, i hem tingut també la floració típica d'aquesta època de l'any. Hem rebut aquests últims dies moltes fotografies d'aquestes boniques de diferents espècies que comencen a florir. Les podem veure. Hem preparat un petit recull on podem veure com, per exemple, els ametllers d'Arbeca, doncs el dia 9 de març ja començaven a florir. També les pruneres s'hi van afegir una setmana més tard, en aquest cas a la zona d'Utxesa, el Segrià. També des del Segrià veiem la mateixa fotografia de les pruneres. Els presseguers també a la mateixa zona, Utxesa. També a la mateixa ciutat de Lleida veiem també els presseguers ben florits, amb aquesta tonalitat doncs, ben rosa, i al cap de setmana van caure algunes flors per culpa de les ventades. Ho veiem en aquest cas en les fotografies que rebíem des d'Ivars d'Urgell. I avui us volem ensenyar, curiosament, doncs, amb l'arribada de la primavera, uns mapes que no hem ensenyat mai. Es tracta de mapes dels canvis fenològics que es produeixen a la natura. Què són aquests canvis fenològics? Doncs serien els canvis estacionals que pateixen algunes plantes i els animals. Per exemple, aquest mapa que estem veient ara indica en quin moment es produeix la floració de l'ametller. Aquestes línies són línies isòfanes, que se'n diuen. Aquí ens diu que, per exemple, l'ametller floreix a l'1 de febrer cap a la costa, i en canvi el Pirineu, amb temperatures més baixes, evidentment, els pocs ametllers que hi ha floreixen a partir del 15 de març. Però també ens fixem en què passa amb alguns animals. Ens diuen que les orenetes aquest any encara no s'han vist gairebé, potser tarden una miqueta, però mireu-vos quan haurien d'arribar. A bona part de Catalunya sembla que les orenetes haurien d'arribar al voltant del 15 de març, segons aquestes indicacions. I, en canvi, seria cap a l'àrea del Prepirineu, també en alguns punts de les Terres de l'Ebre, arribaria a partir de principis d'abril, i a l'àrea del Pirineu arribarien a partir de 15 d'abril. De moment aquí ens han dit que no les han rebut. I, en tot cas, per parlar dels possibles préssecs també que aniran sortint en aquesta zona d'aquí de l'Ordal, tenim en Pere Catasús. Pere, com va això? Bé, bon dia. Ens agradaria que ens expliquessis, a veure, quines condicions meteorològiques s'haurien de donar de cara a aquests pròxims dies perquè la collita d'aquests préssecs sigui tan dolça, tan esplèndida com sol ser doncs, cada any. Aquí el que seria necessari ara que ens fessin una pluja d'una certa consideració, amb litros, perquè a l'arbre, al passar de la floració, la fruita creixi com per fer un tamany molt maco, no? Ja que a l'hivern l'arbre no té necessitat de pluja, però ara sí que ja, en el moment que estem, ja li és necessari l'aigua, no? Ja fa dies que hem anat comentant que, en general, els arbres fruiters doncs, no perilla la collita, degut a la manca de precipitacions de l'hivern. A més, la majoria de fruiters del Pla de Lleida són cultius de regadiu. Aquí teniu alguna petita diferència, perquè aquest és un cultiu de fruiters, però de secà. És un cultiu totalment de secà. Aquí depenem simplement de la pluja que ens cau del cel, no? I si no plou, la collita nostra perilla totalment, no? No tenim recs de suport i tot depèn de la pluviometria natural. En tot cas, vosaltres aposteu per la qualitat, perquè, a veure, d'aquest branquilló que tenim aquí, per exemple, d'aquest brot, tenim moltes floretes, tot això s'acabaria convertint en préssecs de cara doncs, al juny, que és quan feu la collita, però què és el que feu per potenciar la qualitat d'aquests préssecs? Nosaltres, per augmentar la qualitat d'aquesta fruita, al moment que el préssec està collat, d'aquest brot n'hi deixem tres peces solament. Clar, llavors poden créixer perquè estan molt ben aclarides i estan separades entre elles, i així creixen i fan grans. En altres llocs, en aquest cas, deixarien
segurament bastants més préssecs. En una zona, en un cultiu de regadiu, llavors es pot deixar el doble de presses que deixem nosaltres, no? El doble que deixem nosaltres. Molt bé. Doncs Pere, tinc bones notícies per dir-te, perquè sembla que les pluges arribaran a partir d'aquest vespre mateix, seran pluges generals, i l'altra bona notícia, i és el que avançava abans, és que no només seria una pluja que duraria aquests 2-3 dies que estem anunciant, això seria demà dimecres i de cara a dijous, sinó que fins i tot els mapes estacionals de cara a aquests pròxims mesos ens indiquen que el mes d'abril podria ser més plujós del compte, i tenint en compte que l'abril ja és un mes bastant plujós de per si encara plou més del compte, possiblement eixugarem aquesta manca de precipitacions que ja fa mesos que anem patint. Helena. Gràcies, Eloi. Com diu la dita, a l'abril pluges 1000, que diuen doncs potser milers de pluges. Bé, tant de bo sigui així, perquè ja fa bona falta als nostres conreus que arribin aquestes pluges. Quan passen 3 minuts de... Jaume Matas, condemnat a 6 anys de presó per beneficiar amb diners públics i de manera irregular el periodista que li escrivia els discursos. La Fiscalia demana l'ingrés immediat a la presó. Minut de silenci a França en recorda la matança de Tolosa. La policia desplega una gran operació per trobar l'assassí que portava una minicàmera per gravar l'acció. Arriba la primavera amb fortes pluges a València. Demà afectaran Catalunya. Seran les primeres pluges generals i abundants dels últims 4 mesos. La Politècnica de Catalunya desenvolupa un sistema que permetria als metges veure en 3 dimensions proves mèdiques com les ressonàncies o els tacs i moure's virtualment per dins. El Barça juga aquesta nit amb el Granada amb l'objectiu de sumar els 3 punts i pressionar el Madrid. El suís Albacini defensa el liderat de la Volta a Catalunya en la segona etapa amb sortida i arribada a Girona. Neu intensa en alguns pobles al voltant d'Albacete, a Castella-La Manxa. Han estrenat la primavera amb una bona nevada, la més forta de l'any. El mateix els ha passat a Múrcia. En alguns municipis, a 600 metres d'altitud, hi ha nevat tot el matí i s'hi han acumulat gruixos de fins a 5 centímetres. I més al nord, al País Valencià, la protagonista és la pluja. En molts punts les precipitacions han estat intenses i han caigut més de 100 litres per metre quadrat i l'acumulació d'aigua ha provocat inundacions destacades en municipis com Torrevella, on s'han tallat els principals accessos a la ciutat. Aquí ahir va ploure en alguns punts del país, com al Montsià, però les pluges generalitzades, Francesc, no arribaran fins demà, oi? Bon dia, doncs sí, és demà quan arriben les pluges que tant necessitem. Imatges com aquesta, la de les terres absolutament seques i amb pols, eixutes, amb aquests terrossos, doncs possiblement tenen les hores comptades. Efectivament, ahir va ploure amb ganes en algunes comarques, però localment, 40 litres per metre quadrat a Sant Carles de la Ràpita, 25 a Amposta, l'Ametlla de Mar, 26 a Sant Llorenç Savall, 20 a Collbató. Són els registres més destacats, però van ser ruixats irregulars. I ara el que convé, evidentment, és que plogui de forma general i generosa, i això és el que pot passar demà. Aquest és el mapa previst per demà, que no el mostràvem d'aquesta manera doncs des del mes de novembre passat, amb tanta pluja i a tot arreu. Atenció a les pluges de demà, que podrien deixar registres de 20 a 30 litres de forma general, però en alguns punts podrien superar-se els 50 o fins i tot localment els 100 litres per metre quadrat. Avís del Servei Meteorològic de Catalunya. Les comarques més beneficiades, costa de dir, però possiblement les de l'interior, Ponent, Tarragona, Barcelona i no tant a les de Girona. Pot nevar amb ganes per sobre de 1.800 metres al Pirineu. I
I creiem que imatges com aquesta de la primavera, doncs probablement, com les que veiem d'aquesta floració, doncs tindran més empenta de cara als pròxims dies i setmanes si acaben arribant aquestes pluges anunciades. Unes pluges anunciades que si ara arriben, evidentment ajudarien a pal·liar la sequera, però convindria que l'abril i el maig es mostressin generosos perquè el dèficit pluviomètric realment és important. Ens comenten des d'aquí, des de Can Rossell, al municipi de Subirats, a l'Ordal, a l'Alt Penedès, doncs que si ara plogués molt, aquestes flors de presseguers, de secà, en principi no resultarien alterades. Per tant, convé molt que plogui i creuem els dits perquè aquests pronòstics de cara a demà ens portin força pluja a Catalunya i també nevades destacables al Pirineu. Ampliarem aquesta informació d'aquí pocs minuts, en l'espai del temps. Fins ara. Gràcies, Francesc. N'estarem pendents. Justament el ministre d'Agricultura, Miguel Ángel. Arriba la primavera amb fortes pluges a València. Demà afecten Catalunya. Seran les primeres pluges generals i abundants dels últims 4 mesos. Doncs justament ara Francesc Mauri ens explicarà les pluges que han de venir i ho farà per celebrar que arriba la primavera des d'un camp de presseguers florits. Gràcies per la seva atenció. Molt bona tarda. Bon dia, des d'aquí, des del nucli de Can Rossell, un dels nuclis del municipi de Subirats, a l'Alt Penedès. I observin aquests conreus de secà, aquests presseguers, i amb aquesta imatge de la pols, del terra, doncs, assedegat. Una imatge que podria tenir les hores comptades si s'acaben complint els pronòstics, està clar, de cara a demà, quan les pluges podrien visitar el territori. Ha arribat la primavera aquest matí, a 6:15 del matí, a les 6:14 concretament, i en aquest punt, per exemple, ho ha fet amb els presseguers, doncs ja florint aquests presseguers de secà, producte, el préssec de l'Ordal, doncs conegut, però també els fruiters d'altres indrets de Catalunya, de Ponent, de la Catalunya central, de l'Ebre, del Camp de Tarragona, de l'Empordà, d'alguns altres indrets. Són fruites nostres. Si anem a la botiga, sens dubte que són les que, si triem, són les més pròximes i les més fresques amb diferència. Ara parlarem dels pronòstics, però abans fem un repàs de les pluges de les últimes hores, amb aquest vent de llevant a gregal que està bufant, que és indici de la pertorbació que es va acostant. Unes pluges que han estat aquestes molt irregulars, totes elles, ni de bon tros han afectat tot el territori català, les més importants cap a Sant Carles de la Ràpita o també cap a l'àrea d'Amposta, l'Ametlla de Mar, Collbató, Sant Llorenç Savall. Registres de fins a 20 litres per metre quadrat en alguns punts, o els 40 de Sant Carles de la Ràpita. I al País Valencià, Déu-n'hi-do, municipis com Torrevella doncs han superat àmpliament els 100 litres per metre quadrat, però hi ha d'altres registres, Palmera, Pego, Pedreguer, amb precipitacions significatives que en les pròximes hores podrien ser especialment destacables. Repassem els pronòstics, anem a les imatges del satèl·lit Meteosat, unes imatges del satèl·lit Meteosat que ens mostren doncs, com la nuvolositat és compacta cap al País Valencià, cap a les Illes Balears, comença a afectar alguns punts de l'est i del sud de Catalunya, sobretot de la meitat sud. L'ampliació ens ho mostra molt millor amb aquesta nuvolositat que en principi doncs, és molt més important al País Valencià, que és on hi ha els nuclis de precipitació més importants. La xarxa de radars meteorològics ens mostra com les precipitacions a Catalunya es troben al sud del delta de l'Ebre ara mateix i no trigaran gaire en arribar aquesta tarda.
En els mapes isobàrics previstos per les pròximes hores, de fet, la pertorbació no s'acaba de veure ben bé perquè sobretot es troba en altura i en superfície el que tenim és vent de l'est al nord-est. Pronòstic per aquesta tarda que ens indica un augment dels núvols pel sud de Catalunya, alguna primera pluja a l'extrem sud, clarianes encara cap al nord, i el pronòstic per demà al matí és un mapa que feia mesos que no vèiem. Des del novembre no vèiem un mapa tan farcit de precipitacions. Demà, les pluges, tant al matí com veiem al mapa de la tarda, doncs seran generals i generoses. Moltes quantitats podrien oscil·lar entre els 20 i 30 litres per metre quadrat. Potser les menys importants a les comarques gironines i les més importants aquest cop a les comarques lleidatanes, a les tarragonines i a les de l'interior de Barcelona. També el Pirineu, nevades que aniran pujant de cota. Aquesta nit pot nevar als 900 metres cap al massís del Port, però demà la nevada al Pirineu cap als 1.800 metres, fins i tot una mica superior al Pirineu Oriental. Algunes precipitacions al centre i a l'oest de Catalunya podrien superar, o també el prelitoral, els 50 litres per metre quadrat i localment els 100 litres per metre quadrat. Avisa en aquest sentit del Servei Meteorològic de Catalunya, mala mar. Aquesta tarda al País Valencià les pluges poden ser importants o molt importants al sud de València, nord d'Alacant. Alguns registres podrien arribar a passar, entre el que ha caigut i el que pugui caure aquesta tarda i nit, dels 200 litres per metre quadrat, puntualment, no a tot arreu. També pluges importants a les Balears. I de cara a demà, les pluges podran ser destacables a la franja de Ponent. Poden superar els 50 litres per metre quadrat. I això passa poc en aquestes comarques. També el Principat d'Andorra, igual que tot el Pirineu català, la nevada destacable per sobre d'aquests 1.800 metres. No tanta pluja a la Catalunya Nord aquest cop. La situació marítima, en principi, remenada aquesta tarda i els pròxims dies, l'abans de pronòstic, concretament en mapes isobàrics, continua sense indicar-nos clarament la pertorbació en superfície. Sí que hi és en alçada, vent de l'est al nord-est, les taques de precipitació allunyant-se en dies posteriors cap al nord de Catalunya. L'abans de pronòstic precisament ens mostra com dijous els ruixats quedaran al terç nord de Catalunya, sobretot més freqüents i abundants durant el matí, mentre que a partir de divendres i el cap de setmana Catalunya el temps podria ser més estable, però potser no s'acabi d'estabilitzar del tot de cara a la setmana vinent. Acabarem amb 3 imatges que ens arriben, les nostres càmeres, concretament des de Tremp, a la capital del Pallars Jussà. Aquesta és la imatge d'ara mateix, una imatge que ens mostra doncs com de núvols, de moment en aquest punt no n'hi ha gaires, de Tremp cap a Tortosa, on les pluges estan a les portes i aquesta tarda doncs probablement ja s'acostin, mentre que l'última càmera que veiem és la de la Molina, a la cota 1.700, on la nevada demà per sobre de 1.800 metres podria ser destacable. Acabem amb aquesta imatge d'aquesta branca de presseguer. Ens diu el pagès que domina el tema que aquestes branques poden tenir un parell de préssecs, són préssecs presseguers de secà, i aquesta terra tan eixuta que està esperant la pluja com a tot Catalunya podria veure com li canvia la cara de cara a demà si arriben aquestes pluges previstes, que creiem que sí i que poden ser abundants i generals a Catalunya, i també les nevades més destacables de la temporada a tot el Pirineu català, on la neu no ha fet acte de presència tret de la Vall d'Aran. Això és tot des d'aquí, des del nucli de Can Rossell, al municipi de Subirats, a l'Alt Penedès. Bona tarda.